El Tarrés era un santet com una casa. Si hem de parlar del doctor Tarrés com a sacerdot, realment no són molts anys, 10 o 11 anys, però la seva manera d'actuar és la culminació de la seva caritat que sempre ha tingut, una entrega total a Déu i als altres. Ell em sembla que no va tenir mai un no per ningú. Comença fent de vicari de Sant Esteve Sarrovires i Sant Joan Samora, un poblet, però allà de no res en va fer molt i es va posar la gent a la butxaca i estimava tothom. Això era després de la guerra, després hi havia també un mossèn que pobret feia el que podia, però ell va saber muntar una vida parroquial, una vida de comunitat, va estar per tothom, pels vells, pels joves. És una figura realment admirable, no? A final del 1943, per voluntat del bisbe, Tarrés se n'anà a Salamanca per fer la llicenciatura de Teologia. Un cop aprovat l'últim examen, escriu: Avui poso punt i final a la meva vida d'estudiant i començo ja la vida de lliurament absolut a l'apostolat. Ell és un apòstol i fins i tot, potser ara ho diríem, no sé si ho diríem amb aquesta mateixa paraula, però ell tenia molt clar la recristianització. I amb quins mitjans ho pensa fer? Home, ho pensa fer amb la seva generositat i entrega absoluta, però no s'està de dir que en primer lloc cal implorar la gràcia de Déu. Ell diu ben clar que sense això no hi ha apostolat possible, no hi ha fruits. I així és com Tarrés, mogut pel seu amor a Déu i als altres, es lliura en cos i ànima a 5 anys d'intens apostolat. Va ser viceconciliari dels joves d'Acció Catòlica. A Sarrià manarà els 2 centres de l'Acció Catòlica femenina, com també l'Escola Nocturna i l'Escola de la Llar. Va fundar la Clínica de la Mercè. Va ser conciliari de la Junta de Protección de la Mujer, de l'Escola Catòlica d'Ensenyança Social i dels Antics Escolans de Montserrat. I va ser confessor del seminari i director espiritual de moltes persones. Entre les coses que demostren també aquest seu interès a organitzar pel bé de les persones i estan a Sarrià amb les joves obreres que potser no tenien tants mitjans i tal, doncs amb quina il·lusió les portava cada any al Santuari de Núria a fer unes jornades de descans, de reflexió, d'espiritualitat i d'amor a la Mare de Déu. Això ell ho va cultivar molt fins a última hora. Tarrés va tenir sempre una predilecció especial pels pobres. En el Col·legi de les Religioses Franciscanes s'atansa al món obrer. És anomenat director del Secretariado Diocesano de Beneficencia, l'actual Càritas. Va ser conciliari de l'Obra de la Visitació, de l'Organisme Benèfic Assistencial, conseller de l'Hermandat Obrera de l'Acció Catòlica i capellà de l'Hospital de la Magdalena per a dones públiques, gastant-se i desgastant-se per a tothom. I, sobretot, una cosa molt important, l'amistat. He sentit amics d'ell que diuen el doctor Tarrés era un verdader amic. De fet, ho deia tothom, perquè en els testimonis de la causa, que són en privat i cada un passa sense que sàpiga el que ha dit l'altre, i tothom acabava, quan li feien la pregunta aquesta, els feien aquesta pregunta, tothom deia, el doctor Tarrés, sí, es feia amb tothom, però era molt amic meu. I tothom deia que era molt amic seu. És molt curiós, no? Vol dir un tarannà, vol dir una obertura d'ànima i una delicadesa de verdader apòstol. Sempre pot fer-se apostolat. Em consola poder donar-me fins al darrer moment.